I jo vaig ser tan feliç que no us ho podeu imaginar, perquè sóc petomaire d'arrels dels meus pares i de tota la vida. Així explicava Rosaura Bonet com va ser possible l'any 1960 que diverses dones de Berga poguessin fer un salt de masses a la Patum de Lluïment. Ella en va ser una de les que van saltar i va poder convèncer a l'alcalde Noguera que la festa s'havia d'obrir també a la participació de les dones. El màxim representant del règim de Franco a Berga va acceptar-ho amb l'única condició que ningú se n'adonés. Vestides i desvestides en secret van entrar per la porta gran al llibre dels fets històrics de la Patum. Rosaura Bonet va morir ahir. Feia temps que el seu estat de salut havia empitjorat i finalment ens deixa a l'edat de 93 anys. Bonet, segons explica l'historiador Ramon Felipó, va ser durant molts anys la taquillera del Teatre Casino de Berga, on també hi tenia una botiga de llaminadures conjuntament amb la seva mare. Més tard va tenir una botiga de menjar variat on ara trobem l'Òptica Cavaller. Amb la seva mare, Roseta, van organitzar viatges en bus per conèixer altres llocs d'Espanya i Europa, i per Tots Sants posaven una parada de venda de castanyes a la mateixa plaça de Sant Joan, a pocs metres de casa seva. La Rosaura Bonet va ser de les primeres dones en aprendre a conduir. Tenia un Seat 600 i va viatjar per mitja Europa. Va ser testimoni de l'aixecament del mur a Berlín i dels seus viatges aprenia, coneixia i portava idees i coses que després a Berga eren novetats entre el públic jove. Era una dona amb visió moderna i va ser pintada també pel gran Josep Maria de Martín en una de les seves obres. A més de protagonitzar el primer salt de masses d'una Patum només amb dones i remoure consciències a la festa per aquest fet, durant més de 20 anys va ser tot un referent per les dones de Berga i comarca. La Rosaura Bonet ha estat enterrada avui a Berga. I havíem de saltar. Saltaven els homes, doncs per què no saltar les dones? Si sentíem el mateix...